un misteri ocult en la llegenda de Sant Jordi serà revelat. Un gran desig podrà ser demanat. Quins enigmes hauran de ser resolts per fer-lo realitat? Quin paper en la història jugaran els lleons d'or i els animals que han estudiat? Si ho voleu saber, submergiu-vos en aquesta història on la màgia us permetrà sentir en la vostra pròpia pell el poder i la bellesa que hi ha en la naturalesa. Un viatge màgic al voltant del món, vivint aventures plenes de perills i emocions, on la valentia, l'amistat i els grans coneixements de la vida animal dels seus protagonistes seran la clau per intentar aconseguir el desig comú que podria canviar el món.